Bona nit. A veure, des del grup Compromís volem assenyalar que no està acreditat de ninguna forma que la B30 siga la connexió més viable. Estem parlant en tot moment d'opinions dels polítics que poden ser molt vàlides, però realment no n'hi ha cap tècnic que estigui acreditant que efectivament això és la solució. El temps. La solució més viable. Des de Compromís pensem que n'hi ha altres alternatives, que de fet l'experiència i la informació que ens arriba des dels propis usuaris del polígon és que, en principi és molt senzill d'imaginar. Els transportistes o els desplaçaments que se fan des d'un polígon industrial, normalment la majoria d'ells són cap a altres polígons. En alguns casos segurament aniran a València Ciutat. Per anar a València Ciutat la connexió més adequada no és aquesta que vostès estan comentant, perquè tindrien que ir a la B30, que serà en hores punta, en hores de treball, que és quan estan eixint aquestes persones, se trobaran una cua tremenda i no es va solucionar res. Si vostès estan plantejant un model de tindre el nostre polígon ple de contenedors per al port, doncs igual sí que seria viable. Nosaltres pensem que no és la solució més correcta per al nostre polígon. Defensem i estem convençuts de que el polígon té moltes altres possibilitats de vida, molt més enllà de que convertís en un magatzem de contenedors, i efectivament els desplaçaments que se poden donar en el cas de que no siga simplement un magatzem de contenidors per al port, perfectament tenen una connexió a través de l'eixida que va cap a Picanya, l'eixida anomenada de Faitanar. També hi ha altres connexions que se podrien estudiar en més profunditat, i jo crec que és un debat que pot ser molt enriquidor per part de tots els partits, però que la perspectiva ciutadana, la ciutadania té que entendre que estem parlant així d'opinions, d'ocurrències que tenim així, uns partits i uns altres, però que al final no n'hi ha cap document que respalde que efectivament no hi ha cap recolzament a que efectivament l'eixida a la B30 per ahir, per aquesta zona, va ser la més viable de totes les opcions que n'hi ha. I nosaltres insistim en que l'impacte s'ha de tindre en compte. És a dir, en aquesta viabilitat que se tira a analitzar, no podem deixar d'analitzar també l'impacte. Jo no sé si vostès ixen a caminar per aquesta zona de Xirivella, però efectivament allò per les vesprades, quan arriba el bon temps, s'ha convertit en una zona de passeig agradable, que t'apropes a l'horta. Ara vostès imaginen aquesta mateixa zona en la que la gent ix a passejar el gos, o a córrer, o a fer esport, o simplement a pegar un passeget. Imaginen-se aquesta zona plena de camions constantment i una circulació pareguda a la que tenim en el Camí Nou. Jo crec que no és el punt nosaltres pensem que no és el punt adequat per a poder-lo tindre ahí. Entenem que hi ha altres eixides que se tindrien que potenciar, que potser encara no existeixen com haurien d'existir, però des de Compromís pensem que tenim que pegar-li la volta. I lo de que vostès, el polígon industrial en aquesta moció, per a vostès era una prioritat, només tenen que veure com l'agarraren i com el deixaren. És a dir, les circumstàncies de l'economia evidentment afectaren moltíssim i no se pot obviar. Les circumstàncies externes que vostès, que des d'un govern municipal no se poden controlar, són evidents, però a veure, un servidor estigui com a usuari del polígon veient com Gallego Vilar, per exemple, dia rere dia, este senyor servidor cridava dia rere dia a l'hora de l'esmorzar a la policia perquè fera alguna cosa, i vostès tardaren una barbaritat en reaccionar. De fet, ahí està tot el desastre i tot l'enderrocament que tenim, que això no sé en què comparar-lo. Però la qüestió és que poquet a poquet això se li té que pegar la volta. Efectivament, se tenen que fer moltes iniciatives per tots els grups. Jo crec que qualsevol grup que aporti iniciatives per a fer créixer els polígons industrials de la forma més sostenible i de la forma més raonable van a ser ben rebudes. I des d'aquest punt de vista, l'IBACE, les ajudes de l'IBACE que estem demanant van en la línia precisament de generar més accessos a la ciutadania
que viu en Xirivella per a que puga treballar en el seu mateix poble i facilitar aquesta connexió, per exemple, zones peatonals, com ha comentat el company Boro Montroi, com per exemple senyalització vertical i horitzontal i nova il·luminació per al polígon. Bueno, són uns passos que pensem que són bàsics i evidentment s'han de fer moltes coses més, però darrere d'un pas un altre.